Vaig comprar-me una agenda el 1 de gener per saber cada dia el que havia de fer. Déu meu, si n'hi trec de suc. Jo treballo, treballo com un ruc. Apuntar-hi les hores que he de telefonar, els clients que visito, venciments a pagar. Això sí que és un invent. Amb l'ajut de l'agenda jo vaig fent. El diumenge a la tarda vaig anar a Montjuïc, vaig trobar-hi una noia i vam fer-nos amics. Vam quedar per l'endemà, com que no era una feina no m'ho vaig apuntar. I per molt que m'esforço no sé l'hora ni el lloc, i ara veig que una agenda em serveix de ben poc, potser sí que em farà ric. Més valia ser pobre a Montjuïc, més valia ser pobre a Montjuïc.